Hola, buenas tardes. Hoy ha empezado el referéndum en el país y la respuesta ha sido actuar proporcionalmente a él. Si te han herido a ti o a tu familia, ha sido por tu seguridad. Os ha informado Angelina Verdades, TV Ultra. Sí? Hola, digui. Sí, sóc jo. Què? Com? Fills de puta! Ai, què passa? Han estomacat a l'àvia. Què? Al col·legi electoral del poble. Verge Santa! Pare, no, Desgraciats. no. Josep, porta el trabuc de l'avi. I tant! Què dius, boig? Joder, Escolta, però ja funciona el trabuc de l'avi? cabrons. Fills de puta. Va, no diguis bestiesa, Joan. Aquí està. Porta'l cap aquí. Però ja funciona? Com? No, això... Veus com funciona? Sí. Mare, per què vas anar-hi tota sola? Tossuda. T'he de dir que en Josep ha tingut un accident amb el trabuc del pare. Res greu. Va mal l'aire, però és un bué. T'he portat un pan tomàquet, que el menjar de l'hospital és molt dolent. Mare, et juro pel pare que et penjaré i acabaré amb els invasors feixistes. Xxt, feixista. Això... sí. ¿Tú crees que se van a creer eso? ¿Lo de la seguridad y tal? Claro, controlamos la mayoría de cadenas. Un resat aquí seria estupendo, això, estupendo, fantàstic. No sé yo. ¿O sí?